Anem a veure com resoldre el nostre exercici de simulació d'examen d'accés. Tenim un fitxer, que és el nostre punt de partida, així que anem a obrir-lo. Obrim com sempre i veiem que el fitxer ja té introduïdes unes quantes taules. A més, si les obrim, veiem que ja té les dades inserides, totes elles. Així que si mirem la pauta d'examen, es diu, comencem per la secció pagament, taula pagament, que hem de crear una taula més. Aquesta taula se dirà pagament i l'exercici a l'apartat A ens dona els diferents camps i les indicacions que haurien de contindre aquests. Anem a crear-la, doncs. El primer camp se diu codi pagament. Com sempre, introduïm el nom, sense espais, que és el recomanable, ens diu a les indicacions que el tipus de dades hauria de ser text, és el que es ve per defecte, ja està correcte. Mida del camp, per defecte ens posa 50, però l'exercici ens diu que hauríem de canviar-la a 1. És a dir, que aquest camp només pot tindre un caràcter. El següent camp és mitjà pagament. I quan introduïm el nom, no només no pot contindre espais, sinó que a més no pot contindre accents. No és recomanable. Veiem que es diu que el tipus de dades ha de ser text, com que és el que apareix per defecte, el deixem tal com està. Tercer camp és tipus pagament. I ens diu que el tipus de dades ha de ser text, el deixem com està, però a banda ens demana que només en aquest camp es pugui introduir el text pagament al comptat o pagament ajornat. I en cas contrari, ens hauria de saltar un missatge avisant-nos. Com podrem fer-lo perquè només es pugui introduir una cosa o l'altra? Doncs anem aquí, a la part de sota, les propietats, i a la regla de validació anem a introduir, entre cometes primer, diu pagament al comptat, tanquem les cometes, o, tornem a obrir cometes, pagament ajornat. On posarem la indicació perquè salti el missatge si ho fem malament? Aquí, al text de validació, posem triï entre pagament al comptat o pagament ajornat. Vale? Això, el que escrivim aquí al test de validació, és el missatge que ens saltarà si posem qualsevol altra cosa, que no sigui pagament al comptat o pagament ajornat. Bé, doncs en principi ja tenim la nostra taula creada. Anem a deixar-la, la tornem a guardar, la taula s'ha de dir pagament, i donem a acceptar, i ens demana si volem afegir una clau principal, però l'exercici en principi no ens diu res, de moment. Així que diguem que no, i la taula ja està creada i deixada. És convenient que, abans de passar al següent apartat, canviem la vista i comprovem que cadascuna de les propietats que hem inserit funciona correctament. Codi de pagament, hem dit que només podia inserir-se un caràcter. Intentem posar més d'un, no funciona, no el permet. Perfecte. I aquí, al tipus de pagament, anem a posar, per exemple, només al comptat, en comptes de pagament al comptat, a veure què ens diu. Triï entre pagament al comptat o pagament ajornat. Sembla que funciona correctament. Posem pagament al comptat i correcte. Ja podem, doncs, esborrem aquest registre de prova i ja podem, doncs, continuar amb el següent apartat. Si continuem amb l'apartat B de l'examen, se'ns diu que hem d'inserir una sèrie de dades. Així que canviem la vista a aquí, a full de dades, i el que fem és afegir el contingut que se'ns dona. Diu codi pagament, comencem, a mitjà de pagament, veiem que el primer registre és diners en efectiu, i en quant a tipus de pagament és pagament al comptat. Fem prou grans les columnes perquè es vegi bé i ara anem a introduir tots els registres que se'ns donen a l'exercici. Un cop els tenim introduïts, ens assegurem de que el guardem i ja podem tancar la taula
i seguir amb la següent secció. La següent secció es diu taula clients i ens diu que hem de fer que a la taula clients el camp població aparegui com a valor predeterminat Barcelona. Així que entrem, canviem a la vista disseny i seleccionem el camp població i al valor predeterminat inserirem Barcelona. Deixem i si canviem la vista veiem que per defecte ja ens apareixerà sempre introduïda aquesta població. Passem, doncs, a la següent secció, que se diu Relacions. Tanquem aquí la taula i el primer apartat, l'apartat B, es diu que hem d'assignar la clau principal a cadascuna de les taules. La clau principal ha de ser aquell camp que no es pugui repetir mai. Per exemple, posem la taula furgonetes. La data d'adquisició es podria repetir? Home, doncs poden haver comprat perfectament dues furgonetes la mateixa data. El model. Podem tindre dues furgonetes del mateix model? Home, sí, sense cap problema. L'assegurança. Podríem repetir el tipus d'assegurança i la companyia en la que tenim assegurat el vehicle? Sí. L'últim canvi d'oli o quan s'ha passat l'última ITV podrien repetir-se també. Seria molta coincidència, però com es poden repetir perfectament. En canvi, el que és la matrícula sí que és impossible que es repeteixi. Aleshores, canviem la vista i serà la matrícula del vehicle el camp que triarem com a clau principal. L'assenyalem, ens demana que guardem els canvis, els diguem que sí, i anem a fer el mateix taula per taula clients. El nom del client, l'adreça, la població o el telèfon pot ser tots, potser serien casos molt estranys de vegades, però podrien arribar a repetir-se. Però el codi del client, com que depèn de nosaltres, si nosaltres l'assignem un codi diferenciat per cadascun dels clients, ja hi farem perquè no es torni a repetir. Aleshores, el codi, sempre que tinguem els codis, per exemple, que són camps que nosaltres creem, serà convenient que el tinguem com a clau principal. Aquesta és precisament la seva funció. Li assignem la clau principal, tanquem, deixem, enviaments. Tenim codis de clients, més d'un client pot demanar una comanda, tenim preus, dates, si està lliurat o no, la furgoneta en la que es va enviar, el repartidor, tipus de pagament, però el número d'enviament, això sí que és un índex únic. Aleshores, l'assignem com a clau principal. El mateix que hem fet abans, tanquem, deixem. Pagament. El tipus de pagament o el mitjà de pagament es podrien potser repetir, però el codi de pagament ja hi faré jo perquè no es pugui repetir. Aleshores és el que trio com a clau principal, tanco, sí. I per últim, els repartidors, es pot repetir un nom o un cognom o fins i tot un telèfon. Podria ser molta casualitat, però com pot passar sí que podria passar. Però en canvi el NIF sí que és ben segur que no es repetirà. Aleshores aquest camp és el que vaig assignar com a clau principal i un cop més vaig a tancar, li dono a guardar i ja tenim totes les claus principals assignades. Anem a l'apartat E i ens diu que hem d'establir relacions entre totes les taules. Anem a les relacions i anem a treure fora totes les taules. Anem a ordenar-les de manera que es vegi ben bé. Les fem grans perquè puguem llegir els camps amb comoditat. I ara que les tenim, anem a llegir el que ens diu l'exercici. Ens diu que ens hem d'assegurar que a totes les relacions que hi fem s'exigeixi la integritat referencial, actualització en cascada dels camps relacionats i eliminació en cascada dels registres. Això són les opcions, els checks que hem de seleccionar quan creem les relacions. Però n'hi ha una cosa molt interessant i és que a continuació la pauta ens diu: tingues en compte que la taula d'enviaments actuarà com a eix. Quan nosaltres relacionem les taules, pot succeir que, per exemple,
una taula, per exemple, la primera estigui relacionada amb la segona, i la segona amb la tercera, i la tercera amb la quarta, i la quarta amb la cinquena. Però moltes vegades el que passa és que tenim com si fos un esquema radial, és a dir, que tenim una taula al mig i totes les altres taules van a relacionar-se amb ella. En aquest cas, el propi exercici es diu que és la taula enviaments la que va actuar com a eix, és a dir, que totes les taules haurien d'anar a morir aquí. Anem a veure com el podem fer, com es podria relacionar. Aquí, per exemple, a clients tenim el camp codi client, tenim el camp codi a client també, als enviaments. Aleshores, el que fem és relacionar un amb l'altre i recordem que havien d'exigir integritat referencial, actualitzar en cascada els camps i eliminar en cascada els registres. Li donem a crear i ja tenim la primera relació. El pagament. Tenim el codi pagament, que és la nostra clau principal, perquè recordem, tinguem en compte sempre que és el codi, que és un registre únic, el que haurem de relacionar amb altres taules. Codi pagament. Tenim aquí un pagament? Sí, òbviament s'haurà relacionat amb el codi, que és el que no es repeteix mai, per evitar els problemes, les confusions. Agafo el codi i vaig al pagament. El pagament amb els 3 xecs ja el tinc relacionat. Els pagaments amb el seu codi relacionat. Furgonetes. Tenim furgoneta. Què és el que hem de triar del camp furgoneta? La matrícula, que és la nostra clau principal, ja ho hem vist abans, i això no es repetirà mai. Aleshores, aquí, la matrícula del vehicle la pose a furgoneta, seleccione i ja la tinc. Imaginem que jo no estic molt segur, moltes vegades, de quin camp hauria de triar. Anem a deixar les relacions. Què podria fer? Doncs jo me'n recorde que abans, a furgonetes, hem triat la matrícula del vehicle com a clau principal. Aquí el tenim. Jo me'n vaig a la d'enviaments i dic, com s'han introduït els vehicles, les furgonetes? Per la matrícula. Doncs aleshores, veiem que en la relació ho hem fet bé, clar, per això ens coincideix, perquè és el mateix tipus de camp. I per últim, els repartidors. Tenim aquí el repartidor, com s'ha relacionat? Doncs amb la seva clau principal, amb el NIF. El mateix d'abans, si per exemple jo no estic segur, doncs no he de fer una altra cosa més que vindre a enviaments, mirar que al repartidor, el que consta és el seu DNI, i aleshores ja vinc jo aquí i agafo el NIF, selecciono els 3 xecs com hem fet abans, creem i ja tenim totes les taules relacionades una amb l'altra, perquè si aquesta està relacionada, si clients està relacionada amb enviaments i enviaments amb pagament, ja estan unides d'una manera o d'una altra i així passa exactament amb totes. Li donem a guardar i li donem a tancar i ja tenim aquesta secció. Passem ara a la secció de les consultes. Anem a subjectes i triem les consultes. A l'apartat TEFA es diu que hem de crear una consulta que ens mostri el nom i cognoms de tots els repartidors que han fet servir la furgoneta Peugeot Partner, així com la data d'enviament pel que van fer-ho. Es demana més que els resultats apareguin ordenats per data de manera ascendent. Aleshores, anem a dissenyar-la. Dissenyem i pensem. Quines taules necessitarem? Doncs, si ens demana el nom i els cognoms dels repartidors, òbviament, la taula repartidors segur que la necessitem. Ens demana també la furgoneta, dades de la furgoneta, o sigui que, òbviament, furgonetes les necessitarem també, i ens demana també dates d'enviament. Tenim ja les 3 taules, podem tancar aquí, anem a ampliar això per veure'l correctament, i hem de mirar primer de tot si les taules amb les que anem a treballar estan relacionades. Doncs sí, estan totes relacionades perquè, com que la primera està relacionada amb la segona i la segona amb la tercera, ja estan totes vinculades. És molt important que quan fem servir més d'una taula estiguin relacionades entre si de manera directa o indirecta i que no tinguem més taules de les necessàries perquè podrien alterar el nostre resultat. Tenim les 3 necessàries, anem a veure. Diu primer nom i cognom de tots els repartidors. Doncs nom i cognoms. Ja tenim aquesta part.
es diu que han fet servir la furgoneta Peugeot Partner. Anem a la taula de les furgonetes i Peugeot Partner apareixerà al camp model. Posem el model i diu també la data de l'enviament pel que van fer-lo. Anem als enviaments i mirem la data. Aquí la tenim. Fem doble clic i ja el tenim. Anem ara a fixar els criteris. Diu que han conduït, que han fet servir la Peugeot Partner. Aleshores, aquí posem els criteris Peugeot Partner. És molt important que els criteris estigui escrit el nom de registre exactament igual que es va introduir a la taula. Si n'hi ha qualsevol diferència, la consulta no podrà reconèixer-lo. Tenim això, tenim la data i es diu que es deia, si recordem, que els resultats haurien d'aparèixer ordenat per data de manera ascendent. Així que aquí, a l'ordre, a data, posem ascendent. Executem, veiem que efectivament apareix el nom i el cognom dels repartidors, la data, ordenat correctament, perfecte. Podem canviar la vista i anem a deixar-la. Es diu que la guardem amb el nom conductors de la Peugeot Partner. Molt bé. La deixem. Primera consulta feta. Anem ara a l'apartat G. Diu, crea una consulta que ens mostri el número d'enviament, el nom del client amb la seva adreça i població i la data de tots els enviaments sense lliurar corresponents al mes de novembre. Doncs, com sempre, anem a dissenyar i pensem primer de tot en les taules. Es diu número d'enviament. Això segur que està a la taula dels enviaments. Si tenim algun dubte, el que podem fer és tornar a les taules i consultar-lo. Però recordem que sí, que això estava a la taula d'enviaments. Diu el nom del client amb la seva adreça i població, això ben segur que està a la taula de clients. Diu, i la data de tots els enviaments que estan sense lliurar. La data dels enviaments, òbviament, estarà a la taula d'enviaments. En principi, sembla que ja no necessitem més taules, tot i que si les necessitem les podríem afegir més tard. El tanquem, com fem abans, el fem prou gran per poder treballar amb comoditat. Anem a veure correctament els camps. I veiem, primer de tot, estan relacionades les taules? Sí, molt bé, podem continuar. Diu, tornem a llegir, se'ns ha de mostrar el número de l'enviament. Número de l'enviament, ja tenim el primer. Diu, el nom del client amb la seva adreça i població. Nom del client amb l'adreça i la població. Diu, i la data de tots els enviaments sense lliurar, és a dir, la data sense lliurar, lliurat. El camp lliurat, si està lliurat o no. L'afegim, corresponents al mes de novembre. Tenim això, anem a veure els criteris. Es diu que els enviaments sense lliurar. Lliurat, si recordem, era un camp de sí o no. Si tenim dubtes, el que podem fer és vindre les taules, venim als enviaments i veiem que lliurat és un xec. Els xecs, per triar si està marcat o no, hem de posar sí o no. En aquest cas, com que és sense lliurar, posarem no. Posem no i això ja són els camps sense lliurar. Els enviaments sense lliurar. I, per últim, ens diu la data ha de ser el mes de novembre. Els enviaments sense lliurar corresponents al mes de novembre. Com ho farem? Doncs anem a les taules per recordar i si entrem als enviaments veiem que la data correspon a l'any 2012, tots els registres que en tenim, i aleshores el que hem de fer és que tornem aquí a data i posem volem tots els registres que estiguin entre i posem almohadilla. El dia 1 del mes 11, que és novembre, de 2012, posem una altra almohadilla, espai i espai, almohadilla. Quants dies del mes de novembre? 30. Entre el dia 1 de novembre de 2012 i el dia 30 de l'11 de 2012. Posem l'almohadilla, fem això prou gran perquè es vegi bé i
executem. I efectivament aquí tenim que tenim els registres amb tots els camps que se'ns demanen, no lliurats, és a dir, que el xec no està marcat i que només corresponen al mes de novembre. Anem a deixar la consulta, se diu comandes sense lliurar de novembre, novembre, i ja està, la podem tancar. Anem a la següent de les consultes, que és la H. Diu, crea una consulta que calculi la suma del preu de tots els enviaments del client distribuïdors Just i Ross, Societat Limitada. Anem, com sempre, a la vista disseny i pensem en quines taules necessitem que incloguin aquests camps. Ens diu, ha de sumar els preus dels enviaments. Ja ens està donant la clau. Els enviaments han d'aparèixer. I ens parla d'un client concret, és a dir, que necessitarem la taula clients per poder seleccionar el seu nom. Tanquem, fem ben espaiós això, fem gran, agrandem per poder veure amb comoditat els camps i estan les taules relacionades? Sí, podem seguir. Diu, suma del preu, tenim aquí el preu, molt bé, posem el camp. I diu els enviaments del client distribuïdor Just i Ross. Això és el nom del client, el puc posar aquí. Si tenim algun dubte, com sabeu, podem tornar sempre a les taules i consultar, ¿vale? On sortirien els noms, per exemple. Està el codi, està el nom, ¿vale? Ens en recordem, però podríem anar-lo a consultar si tenim dubtes. Molt bé, quins són els criteris que hauríem de tindre en compte? Doncs, òbviament, el nom del client, que és, obrim les cometes i posem distribuïdors Just i Ross, SL. Molt important, com sempre diem, que estigui escrit exactament igual a com estava a la taula original, és a dir, té una dièresi a l'aire de distribuïdors, doncs ha de respectar-se. No tenen punts, per exemple, l'acrònim de Societat Limitada, doncs no ha de tindre, ha d'estar exactament igual. La primera part ja la tenim i ens diu s'ha de calcular la suma del preu. Què és el que fem a les consultes per calcular aquesta mena d'operacions aritmètiques? Doncs premem aquest botó d'aquí de dalt que diu totales. Fem clic i ens diu que se'ns agrupa. I aquí al camp del preu, que és el que volem que es sumi, al total despleguem i seleccionem que se sumin totes les quantitats. Suma. Anem a executar perquè ja ho tenim. I efectivament veiem que aquí està el client i tots els seus enviaments han estat sumats. Si, per exemple, anem a la taula original i veiem, per exemple, els enviaments, per exemple, veiem aquí que el client distribuïdors Just i Ross és el codi número 4. I si venim als enviaments i veiem que el número 4, per exemple, tenia aquí una comanda. Veiem aquí que aquí tenia una altra. Anem més a sota, veiem que aquí tenia una altra. I el que ha fet aquí la consulta, el resultat, és sumar totes aquestes comandes, tots aquests enviaments. ¿Vale? Aleshores ja canviem la vista i desem la consulta, que se diu total comandes de distribuïdors Just i Ross SL. Acceptem, ja la tenim. Anem finalment a l'apartat I, que es diu que hem de crear una consulta d'actualització que reemplaci l'antic domicili del client distribuïdor Just i Ross, Societat Limitada, l'antic domicili d'Aribau, número 162, per un nou domicili, s'ha mudat. I el nou domicili és Aragó, número 29. I ens demana que l'executem en acabar. Aleshores, primer de tot, la dissenyem. Estàvem a taules, anem a consultes, la dissenyem. Ara sí. Què necessitarem? Quines taules necessitarem? Es parla de distribuïdors Just i Ross, és a dir, les dades d'un client, l'adreça, etc. Doncs la taula clients. En principi, no sembla que ens demani res més, així que podem tancar. Com sempre dic, si necessitéssim, després podríem afegir-les. Fem això ben gran,
Per treballar amb comoditat, veiem els camps i ens demana un client molt concret, distribuïdor Just i Ros, és a dir, el seu nom. L'afegim. I després el que ens demana és un canvi al domicili, és a dir, a l'adreça. I no necessitarien res més. Però compte, perquè no és una consulta habitual que se diuen de selecció, sinó una consulta de les anomenades d'actualització. Si venim aquí, veiem que tenim diferents tipus de consultes i volem una d'actualització, és aquesta d'aquí, així que la seleccionem. Molt bé, anem ara a afegir els criteris. Quin és el criteri del client? Doncs, entre cometes, veiem que és distribuïdors Just i Ros, societat limitada. Com sempre, a banda d'estar entre cometes, ha d'estar exactament igual que va ser inserit a la taula, amb la seva dièresi, les comes, tot exactament igual. I els criteris de l'adreça podríem posar, ja tenim un primer criteri per seleccionar, que és el nom del client, però si volem donar-li més, que no seria necessari, però sabem que l'anterior domicili és, entre cometes, Aribau N162. Aquí és on vivia abans. I volem que s'actualitzi, veiem aquí, actualitzar a, volem que s'actualitzi al nou domicili, que és, entre cometes, Aragó, número 29. ¿Vale? Com que ens demana la pregunta, que executem la consulta, el que farà serà esborrar el registre aquest i posar Aragó. És a dir, si jo me'n vaig a les taules i pose clients i me'n vaig a distribuïdors, veig que Aribau és el que tenia abans, però això desapareixerà. El que apareixerà a partir d'ara és el nou domicili, que és Aragó número 29. Aleshores, com que s'esborrarà definitivament, si ens volem assegurar de que tot està com volem, doncs abans d'executar, que és aquest botó d'aquí, el que podem fer és canviar la vista, a veure com s'aplicaria. Efectivament, reconeix l'adreça que correspon, que és Aribau número 162, que és la que correspon a distribuïdors Just i Ros. Si no sortís res, és que n'hi ha alguna cosa que no quadra, però veiem que sí que estan i aleshores ja podem executar-la. Podem executar, ens surt aquí aquest quadret avisant-nos, es va actualitzar una fila, està vostè segur? Sí. I ja la tenim. Tanquem, però deixant la consulta amb el nom canvi de domicili de distribuïdors Just i Ros, societat limitada. La deixem, la consulta està ahí i anem a veure com s'ha aplicat. Venim als clients i veiem que a distribuïdors Just i Ros ja no està Aribau, està Aragó, el nou domicili efectivament s'ha actualitzat i l'anterior adreça ha desaparegut per sempre. Si venim a les consultes i si volguéssim fer alguna mena de canvi, si ara féssim doble clic sobre aquesta, el que faria seria tornar a executar-la. Però el que si volem és fer alguna modificació o alguna cosa, el que hauríem de fer és tornar al disseny. I el podem fer o bé fent clic aquí al botó disseny o amb el botó dret seleccionar vista dissenyo i podríem fer algun afegit o alguna modificació si volem. Perquè si fem doble clic ens dirà compte perquè es va executar, tornarà a canviar, domicili i tal, no passaria res, perquè com que no l'han modificat, senzillament intentaria buscar una adreça que sigui Aribau, que és l'anterior i ja no existeix, intentaria actualitzar l'Aragó, no passaria res, però que ho sapiguem en el futur per si de cas ens afectés en algun aspecte. Anem a passar ara a la secció de formularis. Venim aquí, a subjectes, seleccionem els formularis i, si llegim l'apartat J, ens diu crea un formulari de la taula clients mitjançant l'assistent en distribució en columnes i estil industrial. Vale, doncs aquí tenim l'assistent, fem doble clic i anem a seguir els passos. Primer es diu que ha de ser de la taula clients. La taula la tenim ja seleccionada, podrien triar entre les consultes, les taules, però ens diu la primera, fantàstic. El que farem serà triar tots els camps perquè no es diu res especial, així que seguim. Ara ens diu que la distribució hauria de ser en columnes. Ja la tenim.
I tocant a l'estil es diu que ha de ser industrial. Tenim uns quants, ¿vale? Però anem a triar aquest, l'industrial. Molt bé, li donem a següent. El nom diu que l'hem de deixar amb el nom de clients. No passarà res perquè tinguem ja una taula que es digui clients. Pot coincidir perfectament. El que no podem tindre són dues taules que es diguin clients o dos formularis que es diguin clients, però una taula que es digui clients i un formulari que es digui clients, cap problema. Aleshores ja el tenim, li donem a finalitzar i tenim aquí, en principi, el que seria el formulari. Però a l'apartat K ens demana que modifiquem el disseny. Aleshores, el que hem de fer és prémer el botó i entrar al disseny. Anem a fer-lo bé ample perquè es vegi bé i anem a seguir els passos. Ens diu que hauríem d'afegir, en primer lloc, una etiqueta a l'encapçalat del formulari, amb el text clients, amb una determinada font i mida, i centrar el text i posar-lo en negreta. Molt bé, aquí està l'encapçalat del formulari, d'acord? Aleshores, podem fer-lo una miqueta gran i anem a posar, es diu, una etiqueta. Doncs venim aquí, al quadre d'eines, i veiem aquí que tenim les etiquetes. Compte, no el confonguem amb un quadre de text. El que volem és una etiqueta. Posem etiqueta i la situem aquí i ha de posar el text, ens diu, ha de dir clients. Doncs escrivim clients. Ja el tenim i hem de modificar ara la font i hem de modificar la mida. Doncs cliquem aquí. Compte no fer doble clic i estar aquí perquè no ens deixarà modificar res, com veiem, però si cliquem fora i seleccionem el quadre, ara sí. Doncs, com sempre, anem a seleccionar la font, Verdana, i tocant a la mida es diu que ha de ser 18 punts. Ja el tenim. Et diu que el text hauria d'estar centrat, és a dir, centrem el text com un editor de text normal i corrent, i que hauria d'estar en negreta. En principi veiem que aquí ja el tenim en negreta, podríem modificar-lo si volem, però com es demana que sí, doncs el deixem així, en negreta. Ja tenim la primera part. Tot seguit, ens diu que hem de poder distribuir els camps en dues columnes. Doncs, aleshores, veiem que aquí els camps els tenim tots concentrats en una sola columna, així que anem a deixar una miqueta d'espai. Molt bé. Ens diu que a l'esquerra haurien de quedar els camps codi client i no un client. És a dir, aquests dos primers. I haurem de substituir la font i la mida. I a la dreta haurien de quedar els camps adreça, població i telèfon. I també haurem de substituir font i mida. Doncs, aleshores, anem a agafar aquests tres camps i els anem a moure fins aquí, a la dreta. I ja tenim aquests aquí, anem a donar una miqueta, centrar una miqueta, i es diu que canviem la font i la mida. Comencem per aquest. Aleshores, venim aquí, posem Verdana, i ens diu que ha d'estar a 12 punts. 12 punts. Compte, perquè ens diu que hem de canviar la mida i la font de les etiquetes i els quadres de text. És a dir, no només aquí, sinó també aquí. Així que seleccionem i fem també el mateix. És a dir, Verdana, 12 punts, i ja el tenim. Després canviarem la mida perquè es vegi ben bé, vull dir la mida del requadre. Anem aquí i exactament el mateix. Posem Verdana, posem 12 punts i aquí també Verdana i el volem a 12 punts. Després ens diu que als de la dreta la font hauria de ser Verdana a 10 punts. Doncs seleccionem font Verdana a 10 punts i fem exactament el mateix amb les dues parts per assegurar-nos de que tot està com toca. Molt bé. Verdana a 10 punts. Verdana i a 10 punts. I ens queda ja només l'últim. Verdana a 10 punts. I Verdana a 10 punts. Però l'últim apartat ens diu assegura't, canviant la vista, de que la informació es veurà bé. En cas contrari, modifica l'amplada dels quadres de text. Si jo ara canviés la vista,
veig que no acaba de sortir correctament el nom perquè no hi cap. I aquí també, doncs, per exemple, veiem que perdem un número del telèfon, aleshores el que hem de fer és ampliar-lo. Com que hem canviat la mida, ara es queden una miqueta curts. Tornem al disseny i el que farem serà, anem a distribuir això una miqueta millor, posem una miqueta per sota i anem a fer-lo més ample. Anem aquí, anem a fer-lo una miqueta més ample. Si això, si de cas, està una miqueta just, anem a moure una miqueta més cap a la dreta. Havíem vist que el telèfon es quedava curt, la població es quedava una miqueta justa, podem fer-lo així, fem una miqueta més gran el tema del nom del client, no sigui cas, anem a comprovar si ara està bé, si no tornarem a entrar i el tornem a modificar. Es veu bé, si primer registre bé, segon registre, tercer, sí, sembla que tots es veuen bé. Mireu, aquí aquesta se queda una miqueta curteta, aleshores, perquè tot es vegi com correspon, puc fer això fins i tot una miqueta més gran, moc això una miqueta més cap a la dreta per disposar de prou espai i vaig a ampliar la grandària una mica més. Jo crec que això ja deu estar fantàstic, se veu. Ui, encara ens queda una miqueta curt, no passa res. Doncs fem el mateix. Així. Seleccionem això, una miqueta més cap a la dreta, això ben gran. A veure ara si és que sí o és que no. Sí, ara sí que sí. Molt bé, doncs ja tenim el nostre formulari amb l'aspecte que volíem donar-li. Com que ja li havíem posat abans el nom, només hem de desar els canvis, li donem a guardar i ja tenim el formulari. El tanquem, si tornem a entrar, veiem com ha quedat perfectament. Molt bé. Per últim, anem a l'última de les seccions, que és la d'informes. Venim aquí, als objectes, informes, i anem a llegir l'apartat L. Es diu, crear un informe de la consulta comandes sense lliurar de novembre, que és una de les consultes, de les 4 que hem fet abans, i diu que mitjançant l'assistent hem d'incloure tots els camps, s'hauran de mostrar les dades per client, agrupades pel seu nom, i treure una distribució concreta i un estil concret. I després és desar-lo. Això és molt automàtic. Es diu que és mitjançant l'assistent, així que directament creem l'informe utilitzant l'assistent, doble clic, es diu que és basat en la consulta comandes sense lliurar de novembre, ja el tenim, diu que tots els camps s'han d'incloure, afegim tots, posem següent, es diu que ha de quedar, les dades han de mostrar-se per client, és a dir, fem doble clic aquí, estupendo, ja el tenim, agrupades per nom, ¿vale? El passem, ja tenim el nom del client. Es diu alguna cosa del tipus ordenació? Doncs no. Es diu que hem d'aplicar una distribució concreta. I això està aquí. Diu que la distribució hauria de ser esquema 1. És aquesta. I per últim, tocant a l'estil, hauria de ser negrita, que és aquesta. Tenim uns quants, però es demana negrita, li donem a següent i anem a posar-li el nom, que és comandes sense lliurar de novembre. Passa el mateix que passava amb els formularis, no n'hi ha cap problema que tinguem una consulta i un informe que tinguin el mateix nom. No podem tindre dues consultes que tinguin el mateix nom o dos informes que tinguin el mateix nom, però una consulta i un informe que coincideixen amb el nom, cap problema. Li donem a finalitzar i ja tenim aquí, veiem l'informe amb totes les dades. I ja hem finalitzat el nostre exercici.